Abans m'ha presentat el grau i ja he dit que ara no exercia de docent i no m'ha agradat gaire perquè com que parlem d'identitat, doncs resulta que a mi ja m'agrada ser docent i ho reivindico com una part de la meva identitat i de fet ara estar aquí asseguda amb un micro davant, una pantalla al darrere i a sobre d'una tarima em fa sentir que estic en un espai que no és el meu i que jo ara hauria d'estar de peu, interactuant i movent-me i fer una mica més de docent, així que em costarà una mica. M'ha agradat molt que parlés de la mirada, perquè de fet el que jo us plantejaré és precisament com hem de posar la mirada des de la docència amb aquests infants i adolescents. I la primera cosa que jo vaig fer quan el grau em va dir si podia venir avui a parlar d'aquest tema, que és un tema que m'apassiona en tant que m'apassiona treballar amb els adolescents, encara que no us ho creieu, però m'agrada molt, és el tema de la construcció de la identitat i de com es forma aquesta identitat en els adolescents. La primera cosa que li vaig preguntar era però per qui parlo? O sigui, no sabia qui tenia l'auditori. I em va dir que hi havia de tot una mica, que hi hauria gent que treballava a les entitats, gent voluntària, i a mi que la conec, perquè hi treballo al barri, i veig molta gent jove aquí avui en aquest auditori, molt jove a més, i que a mi m'han explicat que estan estudiant un cicle formatiu de grau superior, si no m'equivoco, de tècnics d'integració social. Així que la meva idea és que el que jo us pugui explicar avui a aquests joves que estan estudiant això tan interessant us permeti aterrar amb la realitat aquesta que ara ens parlava el Felip, que ens presentava una mica des de la perspectiva de mirar-nos des de la part psicològica què passa amb la identitat de les persones i com es construeix, perquè hi ha aquests adolescents que ens ha estat esmentant tota l'estona, doncs quan convivim amb ells i vivim amb ells cada dia des de diferents perspectives, com ens els hem de mirar per poder créixer amb ells, perquè en realitat tots creixem junts i la identitat, com que és un procés, com molt bé hem dit abans, en contínua construcció, també ens ha de permetre que ens mirem a nosaltres mateixos per veure la nostra identitat. Jo ara us convido que després d'haver escoltat el que ens ha dit ell i a mesura que jo aniré parlant, us aneu mirant i aneu intentant definir i concretant la vostra identitat, si és que ho veieu factible, i sobretot a aquests estudiants joves que tenim aquí al davant, que vagin fent aquest exercici, perquè crec que pot ser molt interessant. Quan el Grau em va dir vine que parlarem d'identitat i pertinença en infants i joves d'origen immigrant, jo li vaig dir o no. Immigrants, per què immigrants? Parlem d'infants, de joves, i per què immigrants? La identitat, com molt bé hem dit, forma part de qualsevol individu, sigui immigrant o no. I per què plantejo això? Quan em vaig posar a pensar què us explicaria, de què us parlaria, perquè abans això de dir experts, a mi m'engolfa una mica, ser expert en una cosa és una mica molt gran. I vaig pensar, bé, anem a veure què és el que pot servir o què és el que passa cada dia amb el nostre cap quan treballem amb aquests nanos. I em van venir al cap totes aquestes paraules, no? Immigrant, jove, infant, exclusió social, perquè se'm va parlar de l'exclusió social. I com a docent, allò que per mi sempre és present, que és l'escola, l'institut, l'espai educatiu, dieu-li com vulgueu, i que té un paper fonamental i bàsic. Quan la Mari Carmen ha presentat abans això, ha dit que parlàvem des d'una perspectiva de creure que l'educació era un motor important pels canvis i per les expectatives de futur de tota la canalla, sigui quina sigui. Jo soc de les que hi crec molt en això i crec que la feina que fem és molt important precisament per això, perquè l'educació ha de ser el motor de moltes coses.
I els que treballem en aquests espais que hem anat esmentant, no? Abans el Grau també quan ha parlat una miqueta, ens ha presentat, ha parlat de les entitats i la Mari Carmen ha dit, no? Les entitats que treballen en els barris en els que treballem, doncs resulta que ens movem en un entorn que condiciona molt tot el que configura la possible identitat dels nanos amb els que treballem, no? Abans el Grau ha dit que jo treballava al barri de Sant Roc, que de per si ja és un entorn, diguem-ne, d'exclusió social, però que va bastant més enllà del que seria l'exclusió social en qualsevol altre àmbit, perquè ja està configurat així, històricament, sempre ha estat configurat com un espai d'exclusió social. Pels que som de Badalona, que vam néixer a Badalona i vam créixer a Badalona, ens prohibien creuar la carretera per anar a Sant Roc, perquè era territori prohibit. De fet, quan jo li vaig dir a ma mare que aniria a treballar a Sant Roc, encara em va dir, amb 40 anys, em va dir: vols dir, nena, que a Saragossa jo no vaig allà? Vull dir que, evidentment, són territoris marcats per aquesta exclusió social que creem entre tots. Vull dir, això, la responsabilitat la té la nostra societat i són espais que viuen allà i que condicionen el procés de creixement d'aquests nanos. Bé, intentaré conduir el meu discurs a partir del que em provocaven aquestes paraules i situant-me sempre des de la perspectiva de docent i de treballar en un espai escolar o educatiu. L'espai educatiu pot ser l'escola, pot ser l'institut, però també pot ser tot l'entorn, i així és com jo entenc l'escola, que d'això també en parlarem i així també intentaré provocar que després feu preguntes o us plantegeu dubtes. La paraula immigrant. Abans en Saïd ha fet referència a tot el tema del procés migratori, del projecte migratori, en podríem parlar també, i em sembla que eren paraules no sé si era de Jardín Jardín, que ho deia, aquest concepte de pecat d'estrangeria, no? Sembla ser que és immigrant per sempre. És un estat, parlant d'identitat, és un estat, una situació que no avança mai, un estat condemnat a ser sempre immigrant, i traslladar aquest pecat d'estrangeria als teus fills i filles és el que ens toca. Tots podem ser immigrants en un moment donat, en aquest procés de moviment, de trasllat, de decisió, sigui pel motiu que sigui de fer aquest procés migratori. Tots passem per aquest moldol migratori i el que no podem fer és, amb la mirada des de l'altre, que és el que plantejàvem abans, quan jo miro els meus alumnes no me'ls puc mirar com els altres, perquè si me'ls miro com els altres estic perpetuant aquesta imatge, aquesta etiqueta d'immigrant. El procés, això, els que som lingüistes, els filòlegs, simplement canviant l'immigrant per a l'immigrat, aconseguim com canvia totalment la condició de la persona. El procés de migració té una durada, hi ha un moment en què es viu, però no és una etiqueta que ens ha de condicionar eternament. No som eternament immigrants ni fills d'immigrants. Aquesta mirada que hem de posar com a docents, en aquest cas, és la de mirar-nos als nostres alumnes com a individus. I per això jo deia abans, amb el títol, immigrants o no? Perquè fins a quin dia ens estarem mirant els alumnes nouvinguts amb l'etiqueta de nouvinguts? Tenim alumnes de P3 nascuts aquí, allà, que són fills de famílies pakistaneses, marroquís, sud-americans, el que sigui. Són nascuts aquí, ja. Eternament ens els mirarem com els nouvinguts, els d'origen estranger, els fills d'immigrants. Són individus, com nosaltres, i no ens els hem de mirar com els altres. I tenen un procés de creixement, com tots els altres nens i nenes, i uns condicionants de la vida com els que hem tingut absolutament tots i que poden ser amb un altre factor. Aquí s'ha posat un text que, això és el que us ho deixaré aquí, abans li deia a la Mari Carmen, perquè si després ho voleu llegir amb calma aquestes coses, del Manel Delgado, que fa referència precisament a tot aquest
concepte de no mantenir l'immigrant estàticament en aquest procés migratori. Mirem-nos a l'individu que tenim al davant i no ens el mirem etiquetant-lo d'aquesta manera ja, com si sempre estigués en aquest procés i l'hagués d'arrossegar generació rere generació. Això ha estat un aspecte que des del punt de vista educatiu, per exemple, els nostres veïns a França han arrossegat durant molt de temps. Fa uns anys, quan els alumnes dels barris de l'extraradi de París cremaven les escoles, curiós que cremessin les escoles, eren fills de terceres generacions de les colònies franceses. I per què cremaven les escoles? Perquè no s'hi havien sentit mai acollits, perquè continuaven considerant que eren de fora, que es continuaven mirant com si fossin els altres. I tot això és un procés de treball que des de l'escola i des de l'entorn escolar i des del terreny educatiu es pot anar treballant i construint de maneres amb una mirada que no sigui la de l'altre. Quan vaig pensar les paraules infants i joves, precisament va coincidir amb que ara fa 2 setmanes aproximadament va venir a Barcelona Francesco Tonucci, que no sé si el coneixeu o no, pels que esteu estudiant i teniu intenció de treballar amb criatures, doncs us recomano molt que el llegiu, que l'escolteu, perquè és un plaer escoltar-lo i que hi penseu molt en el que diu. Doncs en Francesco Tonucci va venir fa 2 setmanes a Barcelona per parlar bàsicament d'això que és la Convenció sobre els Drets del Nen, que es commemorava 25 anys de la seva aprovació. I com abans parlàvem això de que treballàvem des de la perspectiva de la justícia i la igualtat i d'oferir les mateixes oportunitats a tots els nens, doncs crec que el més important és defensar els drets bàsics dels infants, de tots els infants, siguin d'on siguin. Aquesta convenció, que està signada per pràcticament tots els països del món, tret de 2, curiosament, un als Estats Units i l'altre a Somàlia, i curiosament als Estats Units, però no tan curiosament perquè un país que accepta tenir la pena de mort pels menors d'edat difícilment pot acceptar o signar una convenció sobre els drets del nen. Si repassem aquests drets dels infants, el primer article ens diu això que diu aquí, que s'entén per nen tot ésser humà des del seu naixement fins als 18 anys d'edat, tret que s'hagi assolit abans la majoria d'edat. Bé, parlem d'una franja d'edat que abarca tota l'etapa que per nosaltres és l'etapa educativa, obligatòria. I això vol dir que un dels drets fonamentals i bàsics que hem de respectar sempre és que els infants i els joves tenen dret a ser el que són, ser infants i ser joves. Per què dic això? Perquè moltes vegades els arguments que posem sobre la taula, els que es dediquem a la docència i al món educatiu, és que hem de treballar pel futur del país, pel futur de la societat, és que ells són el futur. Bé, ells de moment són infants i són joves i tenen dret a ser això. I en tant que tenen dret a ser això, tenen dret a reconèixer com el que són i a estar en aquest procés de construcció constant. Però no els exigim que arribin més enllà del que els toca. Ja seran adults, ja formaran part d'aquest món, però mentre siguin això intentem respectar-ho. I intentem mirar-los com el que són, com infants i com joves. Apareixia també en els meus pensaments respecte a l'exclusió social, entre altres coses perquè hi treballo dia a dia en aquest món de l'exclusió social i que no cal que us expliqui el que és els que sou aquí avui en aquesta sala, però que tots aquests factors que condicionen això que diem de l'exclusió social ens ho trobem en tots els àmbits i ens el trobem des de l'àmbit formatiu, que seria el nostre. Abans del grau, quan em presentava, parlava del treball que havíem fet
conjuntament al territori, centrant-nos en el tema de l'absentisme escolar, perquè considerem que és un dret bàsic i fonamental de tots els nens tenir accés a l'educació, i en molts d'aquests espais d'exclusió social precisament aquest dret no està garantit i és un dels aspectes que ens afecta directament. Però jo em podria centrar en aquest últim aspecte, que és el d'oferir a aquests individus, aquests que són ciutadans des de que neixen, a tenir aquesta oportunitat de ser i actuar com a ciutadans i a tenir dret a la participació en tot el que sigui. Aquests drets que són dels infants, el que està molt clar és que estan en contraposició al que són els deures dels adults. És a dir, jo com a docent no he d'oblidar mai posar la mirada sobre els infants que tinc al davant per respectar els seus drets i per treballar perquè aquests drets es compleixin. Clar, en un espai d'exclusió social, el que a mi em preocupa com a docent i que treballo amb ells és garantir que els meus alumnes tinguin l'accés a aquesta ciutadania i a la participació. I això ho puc garantir sempre i quan tinguin l'oportunitat de rebre les mateixes oportunitats de creixement que qualsevol altre alumne, sigui d'on sigui, visqui on visqui i sigui quina sigui la seva situació social. Bé, dit això, que era el que a mi em ballava pel cap tots aquests dies, bé, quan hem d'aterrar i quan pensem, bé, i des de l'escola, tot això, com ho treballem, com ho afrontem, què podem fer i què ens ofereixes, Maribel, avui per parlar d'aquest tema. Jo receptes no puc oferir, no les tinc, i si no Sant Roc no seria el que és, no? Però hi ha un dels temes que sí que posaré sobre la taula, perquè soc docent, m'agrada ser docent, però com diu Antonucci, si em pregunteu quina és l'escola que jo vull, jo te l'explicaria, però si no t'enfades. I per què dic això? Doncs perquè el model d'escola que tenim actualment no és el que a mi m'agrada, però hi treballo amb ell i sé que es poden fer moltes coses. Però ja parteixo d'aquesta base. No m'agrada el model d'escola que tenim, ni crec que sigui el millor per garantir totes aquestes oportunitats que crec que hem de garantir pels nostres infants i joves. Després tornarem a aquest tema de l'escola que m'agrada i que no m'agrada i que crec que per això els docents hi tenim molt a fer amb aquesta mirada que jo us proposo posar. Quan nosaltres entrem a l'escola ens trobem amb totes aquestes diversitats que han anat sorgint, ens trobem amb tota aquesta multiplicitat de realitats que porten els nostres alumnes i que venen condicionades per aspectes genèrics i per aspectes específics. Si fem una mirada a aquesta diversitat i ens centrem només en l'aspecte cultural, reduïm molt el tema. I per això jo també posava en dubte que en el títol haguéssim de parlar de la identitat i pertinença dels joves immigrants només, perquè crec que és un aspecte que hem de treballar amb tots els nanos. Evidentment, la construcció identitària, com abans ens ha avançat el Said, toca tots aquests aspectes o tenen en compte tots aquests condicionants, no? Uns que tenen a veure amb el grup d'edat en què estem. Abans hem fet esment precisament dels dos moments vitals més importants de construcció, un que és a la infantesa, quan un realment se n'adona que comença a ser un individu i és un individu en contraposició a l'adult, és un infant, i l'altre que és l'adolescència, que és un moment de canvi constant, no només físic, sinó mental, de condicionant social, etc. Hi ha aspectes de gènere que afecten aquesta construcció identitària, no és el mateix se dona aquí, avui, que se dona aquí fa 70 anys. Són aspectes de gènere que condicionen la nostra construcció identitària. No és el mateix se dona pakistanesa al Pakistan avui que se dona pakistanesa a Sant Roc avui.
Hi ha aspectes socioeconòmics que condicionen com es construeix la nostra identitat, se n'ha parlat bastant. I després hi ha molts aspectes que tenen a veure més amb la condició de ser, en aquest cas, vingut d'un altre lloc, que afecten més a l'aspecte legal, per exemple. Us posaré un exemple que es poden trobar molts dels alumnes que tenim als instituts avui en dia. Per exemple, per haver nascut en un altre país, pots tenir dificultats per estar federat en un esport que practiquis cada dia. Són aspectes legals que en aquest moment comencen a convertir-se en conflicte per tu perquè va en detriment de la teva construcció identitària també. Pel fet de ser estranger no tens dret al mateix que les mateixes condicions legals que els teus companys d'aquí, per exemple. Hi ha aspectes de dificultats lingüístiques, de comunicació i de comprensió. Dic de comunicació i de comprensió perquè molts dels nanos amb què treballem avui en dia parlen la nostra llengua, però hi ha tot després un seguit de components comunicatius que van molt més enllà de la llengua i que també hem de tenir en compte quan estem a l'aula. Hi ha totes aquestes particularitats que abans s'han comentat del procés familiar, del procés migratori familiar que ha viscut la família i que pot condicionar la teva realitat diària. Us posaré un exemple de la quantitat de nanos que a meitat de curs marxen al seu país per passar 1 o 2 mesos perquè la situació familiar ho requereix, no? I aquest anar i venir del seu país el que condiciona i com retornen, no? I després la part que abans ha avançat el Cid, que és l'actitud de la societat d'acollida. I aquí, si em centro en l'espai escolar, és l'espai d'acollida bàsic i fonamental per aquests nanos, per tots els nanos, en realitat. Si ens centrem en l'aspecte de posar la mirada sobre els alumnes, aquí he recollit una cita de l'amic Maluf que parla sobre el tema de la identitat, no? És a dir, allò de reduir la identitat a un sol aspecte, impossible, perquè la identitat roman invariable eternament. Jo avui soc qui soc i soc com soc, però demà es pot produir un fet a la meva vida que em fa canviar la meva identitat i jo no soc la mateixa ara que fa 10 anys, etc. I això és així, i això vol dir que tampoc ens hem de mirar els alumnes com uns individus inamovibles o com l'alumne marroquí, l'alumne pakistanès, l'alumne sud-americà, sinó que cada un d'ells construeix aquesta identitat en funció de molts aspectes. Aquests són alguns dels aspectes que abans ja ha comentat el Said i que per tant jo faré més referència al que hem de tenir en compte des de l'escola. Quan som a l'escola hem de defugir d'aquesta mirada catalogadora de l'alumne, com l'alumne que és d'aquí o d'allà, sinó que el que hem d'entendre és que tots els alumnes, siguin d'on siguin, adquireixen una cultura en el seu entorn familiar i en el seu entorn social. I que aquesta combinació, tant de l'entorn familiar com de l'entorn social, és el que fa construir la seva pròpia identitat. En aquest sentit, tot l'entorn comunitari, tot l'entorn que treballa amb aquests alumnes són els que poden acompanyar en aquest procés, però és que a més també moltes vegades acaben esdevenint referents culturals per aquests nanos. I aquí és on tots els que treballeu a les entitats, els que treballeu als centres educatius, els que treballareu en algun futur, heu de tenir en compte això, que l'alumne moltes vegades, l'alumne, el nen, l'adolescent, passa per aquest procés d'adquirir la cultura de manera diferent a com potser la van adquirir els seus pares quan van fer el procés migratori. Ells formen la seva identitat i la seva pertinença a l'espai sempre a partir de construir-se en aquesta cultura, acompanyats d'una cultura d'origen que ells no van viure mai en el país, de procedència en aquest cas, no? En tot cas, nosaltres el que hem d'entendre és que en les nostres aules, en els nostres espais educatius, l'encaix d'aquestes peces que fan construir aquesta identitat
forma part de la nostra dinàmica diària. Abans ens ha avançat una miqueta quina podria ser la realitat o la resposta que poden tenir els adolescents o els infants d'aquestes famílies immigrades. I torno a destacar el o no. I ara us avançaré una miqueta per què dic aquest o no. De vegades tenim els nanos a l'aula que opten per aquesta fugida ètnica que es diu. És a dir, com que jo vull sentir que formo part del grup, decideixo deixar de ser el que era en origen. Us posaré un exemple que és molt habitual a les aules i és, per exemple, amb els nanos xinesos, que a part de passar per tot aquest procés migratori de canviar d'un país amb un funcionament molt diferent al que aterren, d'haver d'aprendre una llengua que per ells és tan difícil d'aprendre com per nosaltres aprendre el xinès. A part de tot això, es troben amb el dia a dia amb una cosa tan bàsica i fonamental i que fa tant de la nostra identitat com és el nostre nom, pràcticament ningú és capaç de pronunciar-lo correctament. I quan la mestra o la professora, o jo perfectament, m'entesto cada dia a dir el seu nom malament, moltes vegades ells, aquest aspecte que estan una mica cansats de sentir com es destrueix, com aquesta part de la pròpia identitat es destrueix i així d'aquesta manera decideixen dir ja no ho soc més i em canvio el nom. I tenim una quantitat d'alumnes xinesos que diuen que es diuen Jordi, que es diuen Joan, que es diuen Pere, que no us ho podeu imaginar. Aquesta fugida ètnica es pot produir de moltes altres maneres, evidentment negant la pròpia procedència cultural, però us he posat un exemple molt, diguem-ne que molt light en aquest sentit. La identitat es pot construir també per oposició activa. És a dir, com que tu em mires com que sóc l'altre, evidentment em posiciono com aquest altre i jo no sóc tu. I aquí és on vull fer referència als nois i noies, en aquest cas no immigrats. A l'aula ens trobem diversitat de cultures i tenim tendència a parlar de la diversitat de cultura com si fossin sempre de procedència forània, fora del país. Però és que tenim molta diversitat cultural pròpia, autòctona. I aquí faig referència a la cultura que jo considero que ens és pròpia, que és la cultura gitana. I faig referència a aquesta cultura perquè vivim molt amb ella cada dia. Jo la considero com a pròpia cultura i que forma part també de la meva identitat, però en els barris on nosaltres treballem, que estan condicionats per tots aquests factors d'exclusió social i sobretot de marginalitat extrema, s'arriba a construir una identitat cultural gitana per oposició activa a la palla. Què vol dir això? Doncs que això vol dir que aquest noi o aquest jove gitano que mai s'ha sentit observat o mirat com igual, sinó que més se sent observat i mirat com l'altre i com l'altre específicament negatiu, el que fa és rebutjar tot el que la societat palla li pot oferir. Per exemple, no venir a l'escola, que és el que ens trobem cada dia. Entre altres coses perquè ho viuen, també com amb els exemples que abans s'ha posat al Sayed, com una mena de traïció a la cultura d'origen. I aquesta construcció identitària per oposició també es pot construir per oposició a altres cultures o a altres procedències. Moltes de les coses que sentim a dir a Sant Roc de vegades amb els nanos és això ja no és que sigui, si ser paio és dolent, ser paio i moro ja és la bomba. Però és que el paio moro és el seu veí, enteneu? I aleshores difícilment estem ajudant aquest nano si construeix la seva pròpia identitat per oposició a un altre, perquè sempre viurà enfrontat amb algú altre.
I aquí és on el docent ha d'intentar reconduir la mirada d'aquests alumnes i de la realitat que es viu a l'aula, que no es construeixi per oposició. Un construeix la seva identitat i té dret a que li sigui reconeguda, però com a identitat que es va construint, no per oposició a una altra. Després hi ha tot el tema de les identitats transculturals i podríem parlar de moltes altres possibles realitats identitàries que ens trobem a l'aula. Des de la posició de docent, com actuem amb això que us deia jo abans de la mirada? Què passa quan aquesta imatge que nosaltres fem que els nanos tinguin reflectides per ser o per tenir la identitat que estan construint com a negativa? Què passa quan aquest alumne se sent percebut i que se li assigna una sèrie d'estereotips negatius? Què passa quan la imatge del mirall que projecta el meu entorn està plena d'aquests prejudicis negatius? Això és una de les coses que vivim cada dia molt a Sant Roc, que és aquest tema de que fins i tot l'alumnat reconeix com a tret distintiu. És a dir, jo em puc permetre això perquè soc gitano i perquè tu, palla, ja em veus així com a gitano i em veus com a gitano com un aspecte negatiu. Nosaltres podem donar-li la volta a aquesta visió i a aquesta mirada que el mateix nano està construint, i aquesta és la nostra feina. Aleshores, en tot aquest procés de construcció d'aquests nens, el que és un factor fonamental és aquesta imatge que nosaltres projectem sobre ells. I això té a veure una miqueta amb les percepcions que tots, absolutament tots nosaltres, podem tenir dels altres. Aparentment sembla ser que quan esdevenim docents, quan arribem a ser mestres o professors, sembla que arribem a l'aula amb unes certes capacitats que ens han vingut donades, no sé, perquè hem nascut així. No, no és cert. Els mestres també tenim prejudicis. I els tenim, com tots els individus i com tots els que esteu avui aquí en aquesta sala. Tots mirem a la gent amb prejudicis perquè el prejudici forma part de la vida. Una altra cosa és que nosaltres podem combatre aquest prejudici. I el prejudici sempre es combat amb el coneixement de l'altre, és a dir, amb el canvi de la percepció de l'altre. Quan els mestres o els docents posem la mirada sobre els nostres alumnes amb prejudicis, estem abocant aquesta mirada sobre ells mateixos dels nanos. Us posaré un exemple que no té res a veure amb el que estem parlant, però que sí que té molt a veure amb la mirada que pot posar la mestra o el mestre sobre l'alumne. Tenim tendència a categoritzar els alumnes, molta. Això també és un dels acudits que Antonucci signa, en el que aquesta mestra va definint i concretant o caracteritzant com són cada un dels seus alumnes. Un és massa mogut, l'altre és desordenada, l'altre és romanenc, i només en Dani és normal. Tan normal com que és exactament igual que la mestra. Aleshores, aquesta concepció del que és normal o del que no és normal, del que és correcte, del que és incorrecte, del que és bon alumne perquè és com jo o perquè és com jo vull que sigui, tot això és una utopia. No existeix això. I el que hem de tenir molt clar és que aquesta diversitat que ens trobem a l'aula, que pot venir condicionada per molts altres factors, també hem d'evitar que la traspassem als nostres alumnes perquè ens els mirem com a diferents. I és aquesta actitud del docent que podem reconduir o que podem canviar. Sí, ja acabo. Aleshores, el plantejament quin és? Som realment capaços de modificar aquestes percepcions a partir de l'experiència? Donem espai a l'aula, per exemple, de canviar allò que tenim preconcebut? Podem canviar les categories generalitzades davant l'aportació de nou coneixement? Jo crec que sí. Com? Donant oportunitat als nanos de tenir un espai on conèixer tot això i on nosaltres els facilitem
principalment aquest autoconèixer a un mateix, sobretot en l'etapa de l'adolescència, però ja treballant des de ben petits amb ells. Si em torneu a preguntar quina és l'escola que jo vull, doncs l'escola que jo vull és una escola que no reflecteixi això. És a dir, no vull una escola en què els alumnes els col·loquem en funció de les expectatives que nosaltres posem a sobre d'ells perquè tenen uns condicionants uns altres. Què vull dir amb això? Jo no em puc mirar el nano que acaba d'arribar del Pakistan avui a la meva aula, que encara no sap dir ni bon dia, no me'l puc mirar amb pena pensant, pobret, segur que ja no aprovarà. Me l'he de mirar com una persona que acaba d'aterrar a l'aula i que té moltes oportunitats. Que probablement el camí pugui ser més complicat que per un altre, però que té les mateixes oportunitats. Perquè si des del primer dia ja me'l miro com el pobret, aquest pobret cada dia se'n va amb aquesta imatge de soc un pobret a casa i cada vegada va deconstruint tot allò que tenia guanyat. Us posaré un exemple d'alumnes que jo he tingut a l'aula d'acollida que venien de l'Europa de l'Est, alumnes que venien, i que sé que en altres casos s'ha donat amb alumnes de procedències diverses, alumnes que han fet el procés migratori amb la seva família en una etapa, sobretot, en què estaven finalitzant els seus estudis obligatoris al seu país. Alumnes que havien acabat el que aquí podria ser un batxillerat perfectament, o que estaven a punt d'acabar aquest batxillerat, amb unes notes excel·lents, amb un bon rendiment d'estudis, que arribaven aquí i que es trobaven que, primer, no entenien la llengua, venen sense la llengua i, per tant, han de fer tot un procés d'adquisició de la llengua per poder adquirir el coneixement que volen adquirir. I això els fa retrocedir molt enrere. Només intenteu ara fer vosaltres l'exercici de posar-vos en el lloc d'un alumne xinès que ve aquí i a l'inrevés. Vosaltres que anéssiu a la Xina sense saber absolutament ni un borrall de la llengua i que tinguéssiu la saníssima intenció de continuar els vostres estudis postobligatoris. Difícil i complicat, molt. Però si jo d'entrada ja li estic dient no seràs capaç de fer-ho, realment no serà capaç de fer-ho mai. Per tant, la mirada que jo poso sobre l'escola és d'intentar evitar això que es veu aquí, el d'haver canviat l'alumne entremaliat, etc., inquiet, que estava al final, per posar-me el nen que ve d'algun altre lloc també al final de l'aula. Per tant, nosaltres el que ens hem de plantejar és que podem donar el mateix tracte a tots els alumnes, siguin d'on siguin i siguin com siguin, que hi ha grups minoritaris que reben missatges negatius insistentment i que, per tant, a l'aula això no s'ha de permetre, no ha de funcionar, no ha de formar part, i tenir molt clar que si això existeix a la nostra aula, com hem de treballar per evitar-ho. Per acabar, torno una altra vegada a recordar la Convenció sobre els Drets del Nen, perquè crec que no l'hauríem d'oblidar mai, i recordant això, que els infants i joves tenen dret a viure el present, i l'article 12 que diu que el nen té dret a expressar la seva opinió i a que aquesta es tingui en compte en els assumptes que l'afecten. Quan a mi em plantejaven què podia dir-vos els que treballeu des de les entitats amb els nanos, els que treballareu a les escoles amb els nanos i els que esteu treballant cada dia amb els nanos, és que els escolteu, perquè tenen dret a ser escoltats. I això què vol dir? Que en els espais educatius hi hagi moments de conversa, d'interacció, de reflexió que ajuden a comprendre's mútuament l'un a l'altre, a fer del conflicte, perquè no n'hem parlat del conflicte, però que el conflicte existeix, del conflicte cultural, del conflicte de molt altre tipus, a fer del conflicte una oportunitat de conèixer-nos i com un aspecte que ens pot donar oportunitats d'èxit, no només d'enfrontament. A que ells puguin manifestar què senten, a tenir espais on puguin manifestar què senten, com se senten, com es veuen, i que puguin escoltar-se els uns als altres. I això em faria pensar
amb espais a l'aula en què els nanos construeixin conjuntament. Per tant, tenim molt clar que a l'escola ells van aprendre, però que nosaltres també, i que en aquest procés d'aprenentatge hi podem participar tots col·lectivament. Si em plantejo quina és l'escola que m'agradaria, doncs em vindrien al cap moltes d'aquestes paraules. Quina mirada poso sobre els meus alumnes, com els miro, si me'ls miro com a individus, com a ciutadans, com els estic mirant com a immigrants, com a immigrants, com a conflictius. El donar dret a que aquest individu tingui tota la igualtat d'oportunitats que qualsevol altre, a que els espais educatius siguin un espai de cooperació, de construcció conjunta, a donar espai a l'aprenentatge entre iguals. I quan parlo de l'aprenentatge entre iguals, parlo de tots els nanos i de tots els joves. El dret a adquirir aquest coneixement de l'un i de l'altre, que es coneguin entre ells, a construir conjuntament allò que volen, a generar, sobretot, autonomia. Parlo del tema de l'autonomia perquè de vegades molts dels que treballem aquí en el sector social fem una tasca que el que fa és cobrir les mancances de la societat. I de vegades amb aquest acompanyament no generem autonomia, sinó que generem dependència. I el que hem de fer és que els individus siguin autònoms, que tinguin oportunitats de conèixer moltes realitats diferents a les que viuen en aquest entorn d'exclusió social i que puguin tenir les eines per fer-se individus lliures i que puguin actuar. Aquest és la nostra funció en aquest cas. I sobretot l'aspecte del reconeixement de la diferència, del que no tots som iguals i del que tot pot ser bo, per molt diferent que sigui. Acabaré amb una recomanació que avui que hem parlat de tot això, de la construcció identitària, etc., jo us recomano aquesta pel·lícula. En castellà no sé com la van doblar, no sé si es diu El sobrenombre o alguna cosa així, però aquesta pel·lícula de Mira Nair que parla de la història del procés migratori d'una família hindú i als Estats Units i que parla de la construcció identitària de l'individu en si. El protagonista és aquest noi d'aquí, però en realitat els protagonistes són tots els membres de la família i realment trobo que és una manera d'explicar tot el procés de construcció identitària tant des del pare que fa un projecte migratori tan ambiciós als Estats Units, com se sent, com el viu i com es veu ell a mesura que està fent gran, el procés migratori que fa la mare i el procés de construcció identitària que fan els fills. I crec que us pot agradar molt i que us pot acabar fent entendre tot el que hem parlat avui. M'acomiado de vosaltres donant-vos les gràcies i tenint en compte que si teniu dubtes o coses que voleu fer, teniu el correu electrònic i pregunteu, demaneu, etc. Gràcies.